La Miquel Antics Guerrillers de Catalunya i l'Ajuntament de Sant Mateu de Bages estan preparant un documental curtmetratge sobre els fets que van passar el desembre de 1944 a la masoveria del Borrell, on van morir 9 guerrillers durant la Guerra Civil. El documental porta per títol A través de les tombes bufa el vent i el tràiler ja es pot veure a través de YouTube. El desembre de 1944, una unitat de maquis provinents de l'exili republicà a França, 10 joves enrolats en els grups dels guerrillers contra Franco, arriben a Sant Mateu de Bages. Aquests lluitadors han participat en les infiltracions per a tota la frontera, que van servir de maniobres de distracció a la invasió de la Vall d'Aran. S'instal·len a l'abandonada masoveria de Borrell i es deixen veure pel poble. Inquiet per la seva presència, l'Ajuntament franquista ho va denunciar a la Guàrdia Civil. Envoltats mentre dormien, es van rendir immediatament. Només un va poder fugir. 9 d'ells van ser immediatament executats i joves del poble obligats a transportar-los fins al cementiri i enterrar-los. Dies després, un altre guerriller, Finisterre, va ser afusellat al cementiri i enterrat amb els seus companys. D'aquests fets en surten en aquest documental que fa uns mesos es va rodar in situ al municipi. A banda d'aquest documental, l'Ajuntament de Sant Mateu ha editat un mapa excursionista i pedagògic de les rutes dels maquis en aquest municipi de la Catalunya Central, editat amb el suport de la Diputació de Barcelona. La Miquel Antics Guerrillers de Catalunya té previst estrenar el documental A través de les tombes bufa el vent. Està previst que es pugui estrenar el proper mes de maig.